said a word for 15 years. Recordar els títols que van donar prestigi i una nova forma al gènere lliga amb la filosofia del festival de buscar nous cineastes valents i creatius que volen jugar amb el fantàstic, sigui en el suport que sigui. Sitges és conscient de l'evolució de les plataformes audiovisuals i per això està estirant tant com pot la paraula cine. Listen, be careful tonight. A lot of nutcases come out on Halloween. El cinema fantàstic és el que es fa per als cinemes, per als theatres, que diuen els americans, però també és audiovisual les sèries de televisió, que en aquell moment pràcticament totes les sèries de televisió d'èxit, una gran part són de temàtica fantàstica i sobrenatural, ahí tenim Heroes, o tenim Galàctica, o tenim Entre fantasmas, Medium, todas tocan el tema sobrenatural. Pero bueno, y luego está pues los diferents formats, el curtmetratge continua fent moltíssima animació i moltíssima cinema fantàstic, els nous autors. Bueno, jo crec que les noves formes d'expressió de l'audiovisual demostren que la gent, sobretot els nous autors, escollen el fantàstic com primera formulació d'expressió, no? D'expressió artística, perquè és una generació que s'ha format una mica en el cinema fantàstic dels darrers 20 anys. Aquesta aposta per les noves tecnologies i formats, sense perdre el respecte al llegat del gènere, confirma la relació ideal de Sitges amb el fantàstic. La línia marcada durant aquests últims anys demostra que l'estructura funciona, que s'han vist molt bones pel·lícules i han vingut estrelles tan brillants com Anthony Hopkins, Viggo Mortensen, Jodie Foster o Quentin Tarantino. Àngel Sala diu que aquesta 40a edició és especial, però que no faran grans canvis. És una 40 edició, però nosaltres hem decidit fer una edició molt continuista de l'any passat, sobretot i del 2005, perquè ha funcionat molt bé la fórmula i no hi haurà grans novetats de seccions ni grans novetats de continguts. Solament els continguts nous de les pel·lícules que arriben i és un any de bona collita, s'està parlant molt de la crisi del cine de terror, i fent la selecció de Sitges uno es dona compte que en cap crisi. A lo millor hi ha unes pel·lícules de terror, hi ha unes pel·lícules tipus Hostel, que a lo millor la gent s'ha cansat una mica, però hi ha unes noves propostes, hi ha pel·lícules molt interessants que investiguen nous camps del terror. Entonces, el fantàstic en general està en molt bona salut, i el cinema asiàtic, que també s'havia parlat, pues també goza de molt bona salut. El que hi ha que trobar les pel·lícules bones, tot no és per passar en un festival. Sitges ha obert amb El Orfanato, l'excel·lent pel·lícula de Juan Antonio Bayona que podria representar Espanya en els propers Òscar. Durant 10 dies el festival projectarà les últimes novetats del fantàstic en la seva secció oficial, oferirà al públic glamuroses premiers, descobrirà joies inclassificables a l'apartat de noves visions i cobrirà tota la gana de cinema dels seus espectadors amb seccions paral·leles com l'Anima't, l'Orient Express, el Midnight Extreme o el Mondo Macabro. De tot això en parlarem d'aquí a 15 dies, en un extens resum d'aquesta 40a edició. 感動のスペクタクルファンタジー